Escoltes Animals Polítics. Avui és 27 d'octubre de 2025 i aquest és l'episodi 9, especial sobre el primer aniversari de la Dana, titulat 229 morts, 0 responsables. Gravem aquest episodi a uns dies de l'aniversari de la Dana que va arrasar molts pobles valencians. Una experiència traumàtica que els nostres oients coneixen de ben a prop. La tragèdia que va ocórrer, la negligència que la va causar, les mentides de Mazón. Per això, en aquest episodi especial, canviem el format habitual per a donar-li veu a Rosa Álvarez, presidenta de l'Associació de Víctimes Mortals de la Dana, i a Lucas Marco, periodista del diario que ens pot explicar els avanços de la instrucció judicial que s'està portant a terme al jutjat de Catarroja. Nosaltres no tenim molt més que afegir. Només dos paraules. Mazón, dimissió. Tenim amb nosaltres a Rosa Álvarez, veïna de Catarroja i presidenta de l'Associació de Víctimes Mortals d'Anna 29O. Rosa, benvinguda a Animals Polítics i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per donar veu a l'associació. Com enfronteu emocionalment les víctimes l'aniversari de la Dana, el 29 d'octubre? Pues per una banda, pareix mentira, no?, que hagin transcorregut ja 12 mesos, un any, i per l'altra, jo fa 2 dies o 3 que ha acunyat un terme que me pareix que reflexa molt el que estem passant, que no n'hi ha jurisprudència emocional per a definir el que mos ha passat. I així és com jo li ho dic a la meva psicòloga tots estos, sense dir lo de la jurisprudència fins l'altre dia, perquè necessitava trobar la manera de transmetre el que està passant-nos. Els nostres familiars no han mort ni per malaltia ni per un accident. Han mort per una negligència brutal, justament de l'administració que tenia que protegir-nos. Per tant, és un desconcert brutal, a banda del dolor, evidentment, de la pèrdua, de la ràbia, però aquesta ràbia jo crec que dona peu a alçar-te tots els dies per a la lluita. A veure, no n'hi ha ninguna família que ho visca igual o ninguna persona que ho visca igual a una altra, no? Però és el sentir general dels nostres associats. Heu demanat que Carlos Mazón no acudisca al funeral d'Estat que se celebrarà a la vesprada del dia 29 d'octubre. Per quin motiu? I què pot suposar per a les víctimes trobar-se allí? Avui, abans de vindre, han fet un minut de silenci per una nova víctima de violència de gènere. I he pensat, quants minuts són 229 minuts? O sigui, quant de temps seria? I exactament són 3 hores i 49 minuts. S'imagineu aquest temps en silenci? 3 hores i 49 minuts en un buit, en un silenci? Qui, en el seu sentit comú, voldria al màxim responsable de la mort dels seus familiars tindre-lo allí? Pues clar, no el volem. Ell no està convidat com a Carlos Mazón, perquè Carlos Mazón no és ningú. Carlos Mazón és un ser totalment prescindible, com va demostrar el dia 29 d'octubre del 2024. Està allí per el lloc que ocupa, desgraciadament que encara ocupa, però que aquest dia la institució que ell representava va quedar buida. Per tant, considerem que aquest dia també té que estar buida. I si no, jo estic utilitzant un meme per a intentar traure, encara que siga un humor negre, com les 8 i 28 o 29, no sé quina hora va dir, perquè són tantes versions, ja te perds, que és després de les 7, que plegue tard, a les 8 i 28. La societat valenciana, de fet, té clar que Mazón és responsable i així s'ha manifestat en les diverses manifestacions que s'han fet, una cada mes, a més en les enquestes de valoració que l'han escridassat, no?, en diverses visites. Sorprenentment, davant de tot aquest alud de la societat, ell es manté en el lloc, no ha dimitit. Com valoreu vosaltres des de l'associació aquest fet? Nosaltres, des de la nostra associació,
de les 3 associacions majoritàries, encara que la nostra és l'única que és exclusivament de famílies de víctimes mortals, tant de València com de l'ETUR, que tindreu en compte, no oblidar mai a les víctimes de l'ETUR. També és de veres que tenim uns 4 o 5 lesionats greus en alguna amputació. Sempre hem estat al cap de les manifestacions. No podem valorar-ho només que si ell està ahí és perquè li ho han permès. Li ho ha permès el seu soci de govern, que primer era soci i després no, però està mantenint-lo, i li és molt còmode estar menjant roses mentre li fan les seues polítiques i no tindre cap cost electoral. Això per una banda. Després, el seu partit, d'alguna manera, també està permitint-li-ho. De fet, li aclamen i tot, no? I jo penso que algun sector empresarial també està permitint-li-ho. Si no, ell no estaria ahí. I més després d'una portada d'un diari centenari de tirada nacional, que quan va plegar aquesta portada, no sé si puc dir el nom de la capçalera. L'ABC de refereixes. Efectivament. Pensaven tots, jo crec, que van dir, ahí cau. No va caure. Per tant, si està ahí, no és per el poble, sinó per determinats sectors que els interessa que estiga. I a banda de la responsabilitat política que Mazón es nega a assumir, està també la penal. En aquests moments el cas està en fase d'instrucció al jutjat de Catarroja i n'hi ha només 2 imputats. Salomé Pradas, l'exconsellera de Justícia i Interior, i Emilio Argueso, l'exsecretari autonòmic d'Emergències. Però, clar, tot apunta a la possible responsabilitat també de Mazón. Mazón en aquests moments ha sigut convidat en 2 ocasions per la jutgessa a declarar voluntàriament i ell s'ha fet el desentès. Espereu des de l'associació que en un moment donat, quan tinga avançada suficientment la instrucció, la jutgessa eleve l'exposició raonada al TSJ per indicis de criminalitat per tal de que se puga imputar a Mazón? Realment ha sigut convidat 3 vegades. 3. Esta última ja com a investigat i que anara el seu advocat. Però com està forat, sol estar en la seva mà l'anar o no. N'hi ha que pensar que les 2 persones que sí que estan imputades les va nomenar ell. Per tant, molta responsabilitat de que si les persones estagueren en aquest lloc, que tingueren les competències però no foren competents, també són d'ell. Però és que, més a més, el problema no ve del dia 29. El dia 20 ja estava dient l'AEMET, aquesta agència estatal que ell t'anà de fenestrat, que no li donava informació, que no donava els avisos. El dia 20 donava, però el dia 27, el diumenge 27, que jo vaig parlar amb mon pare sobre aquest tema que no pensàvem mai en la vida, que anava a acabar en la vida de mon pare i que anava a canviar tot el rumbe de la meva vida i de tantíssimes persones. El dia 27 estava donant avisos, perquè l'AEMET no dona alertes, dona avisos, i els polítics són els que es transformen en alertes, que venia una dona d'unes característiques no conegudes fins ara. Per tant, la seva imputació, evidentment, se donarà. Si no ara, perquè està forat i ell se manté en el càrrec, no perquè molta gent se pensa que és per el sou, i ese sou ell ja el tenia en la Càmara de Comerç d'Alacant, sinó perquè necessita estar aforat perquè no vol caure en les faunes d'esta jutgessa. De fet, estan intentant carregar-se-la. Tant és aixina que n'hi ha mitjans de comunicació que estan fent el treball brut per a carregar-se-la. N'hi ha un pseudo mitjà que ha gravat a 2 associades nostres sense el seu consentiment, sense el seu coneixement. Ha manipulat aquestes converses. Crec que en molts llocs, en altres mitjans també ho han reproduït, i ha plegat al Consell General del Poder Judicial per a posar en dubte el treball d'esta jutgessa. Hasta ahí està plegant. Rosa, més enllà del que passa amb Carlos Mazón, vosaltres, les víctimes, en general, que actueu amb unitat d'acció, heu portat la veu per tot arreu, heu arribat fins i tot a les institucions europees, vos heu reunit amb Ursula von der Leyen. Com valoreu la resposta que han donat les institucions europees? Jo vull fer una aclaració de lo d'Europa. Europa va ser una xuada de retruc, perquè nosaltres no varen dir d'anar, sinó nosaltres li varen
escriure una carta per a que mos rebera així, a València, quan era el Congrés Europeu Valencià. I mos van contestar del seu equip que així no podia ser perquè no era el moment, no era l'espai, bueno, un poc com que no era per ella, sinó que d'alguna manera no era molt convenient que mos rebera així. Jo pense que no varen, qui li va recomanar que no mos rebera així, no varen valorar molt bé la repercussió mediàtica i a més a nivell internacional que això anava a tindre. I mos varen traslladar que anarem el dia 13 de maig. Anarem el dia 12 perquè teníem unes reunions prèvies i aprofitarem el viatge, clar. Per tant, això no s'hi sé massa bé, hi ha que dir-ho, per a d'ells. Sí que mos varen rebre superbé, en una escolta activa brutal. De fet, tinguérem unes reunions prèvies per a tratar quins temes anàvem a tratar, la duració, perquè les reunions que té la presidenta de la comissió són habitualment d'una hora, se va pactar una hora, i ella se dona compte que jo estava mirant l'hora i que estava intentant acabar la reunió perquè mos estava esperant la presidenta del Parlament, Roberta Metsola, i me va dir que tranquil·los, que havien recorregut 1.600 quilòmetres i que teníem tot el temps del món per a tratar el que necessitàvem. De fet, van ser nosaltres, les associacions, les que van dir-li que al final se tenien que anar quasi 2 hores després perquè ens estava esperant la presidenta del Parlament. Va ser molt fructífero, sobretot va ser la primera vegada que no fora la delegada del govern la que de veres mos havia escoltat, perquè n'hi ha que dir que Pilar Bernabé, la delegada del govern, des de primera hora, Pilar Bernabé va estar ahí al peu del canó atenent-nos, tant de manera conjunta com de manera individual. I volia preguntar-te per les comissions d'investigació, que en diverses institucions s'han aprovat, en alguns casos estan celebrant-se o ja s'ha fet. Crec que la primera va ser la de la Diputació de València, però ha quedat un poc en l'oblit. Això t'anava a dir, això ha sigut molt descafeinat. De repent mos citaren, anarem un matí, varen llegir un Parlament i mai més se va saber. Vull dir, això és la veritat. Després està la del Senat, que crec que també ha estat en marxa, amb compareixences, però tenen majoria absoluta el Partit Popular i, per tant, no us han convocat, veritat? No. I després està la de les Corts i la del Congrés, que pareix que no acaben d'arrencar. Sí, la del Congrés sí. La del Congrés ja s'ha dit inclús que en novembre compareixerà Amazon, perquè haurà de donar la cara. No, però nosaltres ja tenim data. Vosaltres quin dia aneu? Les 3 associacions anem 4, 5 i 6 de novembre. Molt bé. I com valoreu des de l'associació la celebració d'aquestes comissions i els treballs allà on s'han començat? La de la Diputació, ja t'he dit que això ningú sap com ha quedat, si algú ho sap que mos ho diga, perquè nosaltres res. La del Senat, mai se sabe, les víctimes no estem ahí. La de les Corts, quan diuen que ens han convidat, bueno, a veure, si quan a tu te dobleguen el braç i al final tens que dir-li a una persona que vaig a un lloc, això és convidar-te, pues bueno, vale, pues mos han convidat, vinga. Però sols mos han convidat, entre cometes, a una persona per associació, al president o la presidenta de l'associació. Ells el teixit associatiu no el volen ni veure. O sigui, que tu representes a les víctimes que siguen, això ells no ho poden suportar, a no ser que representen i li dones la raó, li digues que han fet una gestió meravellosa. O sigui, si eres crítica, ja t'estàs posicionant políticament. No estem posicionant-se políticament. Estem fent una radiografia de la gestió que tu vas fer els dies previs al 29, el 29 i els dies successius. No estem parlant de política. Bueno, o per almenys no estem parlant de partits. I en quant al Congrés, dels diputats, en principi estem prou satisfetes, no sabem el que va passar, perquè nosaltres volíem comparèixer les primeres i així se mos ha respetat. Obrim les 3 associacions, el 4, 5 i 6, i ell va el 17. I ja veurem què mos conta. Imagina que versions sobre versions, i la realitat paral·lela en la que viu, com va demostrar una vegada més el dia 9 d'octubre, que per cert li va vindre de categoria, una vegada més, com jo vaig dir un dia, en un mig nacional, que jo crec que no entenia la nostra expressió de té més sort que un penjat, doncs això, té més sort que un penjat, i a veure què mos conta aquest dia. I, bueno, per acabar, te volia dir, l'Associació de Víctimes de l'Accident del Metro va estar lluitant durant més de 13 anys fins que va aconseguir justícia i reparació.
Què hauria de passar per a que la vostra associació, l'Associació de Víctimes Mortals d'Anna 29, considereu que heu assolit els vostres objectius? Bueno, primer saludar sobretot a Beatriz i a Rosa Garrote, en les que tenim una relació extraordinària i que ens apoyen sempre. Què tindria que passar? Pues lo primer de tot, o que dimitisca, o si no dimitís, quan acabe la instrucció la jutgessa, que a nosaltres ens dona igual que l'acabe d'ací 6 mesos, que d'ací un any, que d'ací any i mig. Volem que les coses se facin bé. No la feina del matar a fer i desfer, sinó que se facin bé. I que n'hi hagi justícia reparadora i punible. Ho sent molt per ells, però la vida de 229 segurament pront se sumaran 4 més que té escassos en les autòpsies ja, crec que ja fetes, de 2 persones de les residències i 2 persones més, no conec els casos, no puc pronunciar-me, tenen que acabar en presó, evidentment, i si és 229 o 233 o els que siguen, no poden acabar en un tema administratiu, ni molt menys. No pot. També se té que revisar tot el sistema d'alertes, tots els protocols, a banda de tot el tema d'obres, que això ara no ve el cas, perquè aquest dia les cases no se podien salvar, els vehicles no se podien salvar, però les vides pràcticament, i no totes, pràcticament totes, se podien haver salvat. I això és el més dolorós de tot. Donar-te compte en aquestes últimes alertes lo evitables que eren aquestes morts. Nosaltres ja ho sabíem, però ells mateixos han deixat constància i patent de que tot se pot evitar, de que aquestes morts eren totalment evitables. Bé, des d'ací, des d'Animals Polítics, se sumem a aquesta exigència de veritat, justícia i reparació per a les víctimes, i volem donar-te les gràcies per haver estat així amb nosaltres i traslladar-te tot l'ànim i la força per als familiars davant l'aniversari de la dona i tot el que queda encara per lluitar. Ho traslladaré. Moltíssimes gràcies. Conversem amb Lucas Marco, periodista de l'edició valenciana del diari Punters i autor del llibre 2011, Reconstrucció judicial al minut de la catàstrofe de la dana, publicat per Sembra Llibres. Lucas, benvingut a Animals Polítics i gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies, un plaer estar amb vosaltres. Lucas, al teu llibre fas un repàs del que va ocórrer el 29 d'octubre de 2024 basant-te en la instrucció judicial. Són fets comprovats per la jutgessa mitjançant declaracions de testimonis o evidències documentals, en molts casos fins i tot audiovisuals. Quin panorama dibuixa el sumari en relació, per exemple, a la competència de les administracions i la incompetència, diríem, d'algunes de les persones? Jo crec que el sumari i la instrucció de la jutgessa han clarificat moltes coses que són claus, no? En la catàstrofe i en la gestió que se va fer per part de la Generalitat. Una d'elles, òbviament, és la pròpia competència. No hi havia cap dubte des d'un principi que era autonòmica, però el propi Palau de la Generalitat ho va negar, no? Durant molt de temps. Jo crec que això ja és una etapa més o menys superada. I després també ha clarificat el propi operatiu, diguem-ne, no? de la resposta a les inundacions. És un operatiu complex, n'hi ha components més de caràcter tècnic, no? que és difícil, no? d'explicar, com és, per exemple, el control, no? I la vigilància dels cabals, dels barrancs, el paper dels bombers, el paper també de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. Són elements, diguem-ne, que tots aquests mesos d'instrucció han servit per a clarificar-los, sobretot davant de la espectacular propaganda, no? que n'hi ha hagut per part del Palau de la Generalitat. La gran absència diguem-ne, del teu llibre i del sumari i del dia dels fets és precisament la de Carlos Mazón. I tanmateix la seva ombra, no? Està per tot arreu. Com s'explica això? Sí, això s'explica perquè increïblement, les passes de Mazón, el dia del 29 d'octubre, encara no tenim suficients elements contrastats per a establir exactament la cronologia. Tenim pistes, tenim informacions que més o menys s'han anat publicant, però a diferència de la resta d'elements que desglossen, no? o desenvolupen este llibre, els passos de Mazón, per la pròpia opacitat del president, no estan clars encara, no? en molts casos. Aleshores, és una absència que sobrevola tota la gestió de la catàstrofe. Per a mi és molt significativa,
perquè també denota, no ja des d'un punt de vista penal, no? o judicial, sinó des d'un punt de vista polític, inclús personal i moral, no? La altura o poca altura del personatge en si. Però és una absència que tal vegada podria ser-li profitosa penalment, encara que políticament l'eixa retratat? Sí, és evident que hi ha hagut un canvi. Al principi eren passades les 7 i en un moment donat són les 8:28. I, de fet, el meu llibre, diguem-ne que està encapçalat, no? Per aquestes dues frases. La primera de novembre, no? De la primera versió que va arribar al CECOPI, suposadament passades les 7, i l'última versió dels fets, que és la versió, diguem-ne, acreditada per una prova, com és la gravació del centre d'emergències, que mostra que va arribar a les 20:28. El fet de que un president autonòmic arribarà a les 20:28 a la reunió d'emergències és algo increïble, perquè a les 20:28 és que ja n'hi havia nombrosos morts. Serà molt difícil d'establir una xifra, però vull dir, n'hi havia morts. I, per suposat, estava mitja província inundada, no? O sigui, estava centenars de ciutadans, si no milers, atrapats en carreteres, en sostres, en plantes baixes o en fora. Que és com que arriba un soterrar i el mort ja està soterrat, no? O sigui, és que hi ha vegades en la vida que no pots arribar tard a un lloc, no? I molt menys si eres el cap del Consell, la competència recau en el teu executiu autonòmic i n'hi ha una catàstrofe d'aquestes dimensions. Clar, un altre component que últimament s'està entrecreuant amb la causa judicial és on estava Amazon, perquè és que és molt cridaner on estava Amazon. Quantes mentides o mitges veritats han quedat al descobert? I també si creus que algun dia podrem saber tota la veritat. Recordo la primera versió que se va donar per part de fons properes a Amazon, fons del Palau, no? Que deia que el dinar era en valencià se diu pica-pica, no? Però és picoteo, no? En els voltants del Palau. Ni era un picoteo, perquè un picoteo no dura 3 hores i mitja, ni era als voltants del Palau, perquè el Ventorro no està excessivament lluny del Palau, però tampoc està exactament als voltants, no? I per això, per a mi, aquesta primera versió és molt simbòlica per lo que volia expressar, no? Com que era un dinar més breu i més prop del seu despatx. Clar, òbviament tot era fals. Si ens fixem en la cronologia, nosaltres al diari, el dia 5 de novembre, vam publicar el primer mitjà de comunicació que ho va desvelar. El president estava en un dinar. I uns dies després, els companys del diari El País van desvelar que ja era en el Ventorro, no? I posteriorment, ja molts dies després, la pròpia presidència de la Generalitat va ficar a Maribel Vilaplana, la va traure a la palestra, perquè cal recordar que van ser ells els que van desvelar això. I jo crec que des d'aleshores el que és cert és que Amazon s'ha quedat atrapat en aquest marc mental. Això de Lakoff, no? De no mires a un elefante, jo crec que és no mires al Ventorro, perquè és irremediablement Amazon està atrapat allí. Ara, estos últims dies, no? Hem avançat un poc i ja sabem que van anar fins al pàrquing, no? Pues, ja n'hi ha algo un poc més acreditat, però tornant al que preguntaves, és difícil, després de tanta mentida, de tantes mitges mentides, de tantes manipulacions, escarbar, no? I un poc contrastar el que va passar realment, que jo crec que davant de 229 morts, que mínim, no? Però tornant a la instrucció judicial, de moment només hi ha 2 imputats, que són concretament l'exconsellera d'Interior Salomé Pradas i l'exsecretari autonòmic d'Emergències Emilio Argueso. De què se'ls acusa exactament? Realment no se'ls acusa encara, perquè estem en una fase d'instrucció. Per tant, a ells, diguem-ne, que se li imputa indiciàriament un presumpte delicte, que és el delicte d'homicidi imprudent, no? Homicidi per imprudència. Cal que quede clar, no? En general, que fins que no hi hagi una sentència ferma, aquests 2 exalts càrrecs, no? De la Generalitat Valenciana són innocents, no? I no està clar tampoc que aquesta instrucció arribi a judici o que inclús arribi una sentència ferma. Però és un presumpte delicte d'homicidi imprudent, que és un delicte molt complex de provar, perquè la clau, a nivell un poc més teòrico-penal, no? Per dir-ho d'alguna manera, és acreditar o apuntalar sòlidament el nexe causal entre una suposada imprudència i el resultat de morts. I la imprudència seria deguda a no haver actuat a temps per alertar a la població,
per a que s'autoprotegirà, no? Per a que poguera pujar a plantes altes, allunyar-se de llocs inundables, etc. Exacte. Un element que és important, jo crec que d'esta instrucció és que està molt individualitzat en el sentit que en el cas de Prades, per exemple, quan ja s'estableix el nivell 2 d'emergència, que per a tota la província de València és a les 7 de la vesprada, el 29 d'octubre, però en hores anteriors serà per algunes zones en concret, el comandament únic, segons el pla d'emergència, correspon a el o la titular de la Conselleria d'Emergències. I el pla d'emergències, a més, li encomana una missió que era vital, que era, efectivament, transmetre a la població les mesures d'autoprotecció que havia de prendre. Aleshores, si te fixes, està prou individualitzat, en el sentit que no era ningú altre que ells. No? La magistrada moltes vegades ironitza que l'estratègia de defensa dels dos investigats consistís en repartir les culpes, no? De a Pilar Bernabé, a Núñez, de la EMET, a Miguel Polo, de la Confederació Hidrogràfica del Júcar, a qui siga. No? I una de les coses una de les conclusions que he arribat documentant-me, no?, per a escriure este llibre i repassant tota la abundant documentació que consta en la causa, és que des del moment en què la competència de la gestió de l'emergència és autonòmica i que l'administració autonòmica ho fa de manera tan catastròfica, si tu no vols dimitir en termes polítics, perquè cal recordar que Salomé Pradas no va dimitir, sinó que fou cessada, i que, òbviament, Carlos Mazón, com bé sabem, tampoc ha dimitit, l'única solució és tirar-li la culpa al que passe per davant, a que siga qualsevol. L'estratègia del Palau i de Mazón respon a això. De fet, en els vídeos que hem pogut veure del Secopi, se veu dos actituds prou diferents, no?, entre els dos imputats. Mentre a la consellera se la veu exercint el mando únic, al secretari autonòmic se'l veu que no piula, no? Absent, pràcticament. Clar, aleshores, això, què pot suposar, o si pot suposar alguna cosa diferent en termes penals, i d'alguna manera si implica una estratègia diferent de defensa per part de cadascun dels dos, no? Sí, són molt importants aquests vídeos als que fa referència, perquè hem estat 10 mesos pensant que l'únic testimoni audiovisual que existia del Secopi era una brevíssima gravació de poc més d'un minut que va fer el cap de climatologia de l'EMET, que participava en el Secopi, José Ángel Núñez, que per cert, quan va reconèixer que va fer aquesta gravació, li van dir de tot, van anar per ell. Un conseller de Mazón el va titllar de meteorólogo espia i immediatament la jutge va avalar la prova com a plenament lícita. I resulta que la Generalitat va dir en un document firmat per la secretària autonòmica d'Emergències, Irene Rodrigo, amb la seva firma, negre sobre blanc, amb el logo de la Generalitat, li va contestar a la jutgessa que no constava cap rastre documental del Secopi. Resulta que 10 mesos després descobrim que, a banda de les imatges de recurs famoses d'Apunt que van decidir no emetre ni enviar a la jutgessa i que les van conèixer gràcies a Televisió Espanyola, resulta que és que n'hi havia imatges d'una productora contractada per emergències. Que, vull dir, és que això és una ocultació. Això està fregant, en certa mesura, l'obstrucció a la justícia. Dit això, i tornant a la teva pregunta, les estratègies de defensa, bueno, doncs cadascú té la seva estratègia pròpia, però sí que coincideixen en, bàsicament, culpar a les altres agències implicades en el Secopi, sobretot les estatals, òbviament, i després en culpar, en certa manera, els tècnics. En l'últim recurs de Salomé Pradas, era un recurs molt llarg, de 48 pàgines, vaig començar a llegir, com sempre, i era un poc la línia argumental de sempre, no? I apenes en 2 o 3 paràgrafs ja treia a col·lació el debat que es va produir en el si del Secopi sobre l'enviament de les Saler, que és un debat que, efectivament, pels pocs elements que tenim encara sobre això, va endarrerir, no?, la decisió final d'enviar-les alert. Clar, també és cert que si tu t'esperes fins a les 5 de la vesprada per a convocar el Secopi, quan està amples zones de la comarca de la Ribera Alta inundades, quan està, per suposat, Utiel completament inundat, òbviament és molt tard. És lògic que aquest Secopi no tingui agilitat, que faci una resposta supertardia. Una altra cosa són altres elements
que jo veig que les respectives defenses, tant de Pradas com d'Argüeso, poden diluir el nexe causal, que és un poc la clau d'esta història. I tu que estàs seguint tot el procés judicial, amb els dos imputats que parlàvem abans, Pradas i Argüeso, ja veurem si més endavant es pot imputar a algun tècnic, no sabem, i fins i tot si s'eleva l'exposició raonada al TSJ per indicis de criminalitat contra Amazon. Però jo crec que una cosa important i que ens agradaria que ens contares és quin paper estan jugant les diferents parts en aquest procés, no? Sobretot, per exemple, la Fiscalia, les acusacions populars, les particulars, perquè, a més, en el seu moment es va demanar agrupar les acusacions i finalment no se fa fer. I suposa que ahir no n'hi haurà sempre interessos coincidents o estratègies compartides. Pues és una pregunta interessant perquè normalment sempre titulem els mitjans i se parla en general de la jutgessa de la Dana, que per ser se diu Núria Ruiz Tobarra, i no tenim en compte, no tenim en el radar, no? Aquestes altres parts, i en el cas de la Fiscalia és un paper molt secundari. De tota manera, és cert que tampoc té per què liderar, diguem-ne, no? La investigació, perquè ja n'hi ha una jutgessa prou activa, que a més té un reforç i per tant se pot dedicar de manera monogràfica a aquest tema. I després estan les dues defenses, òbviament, i nombroses acusacions particulars, que és un poc cadascú és un pare i de sa mare, com és lògic, perquè n'hi ha molts morts. I després també una varietat molt ampla d'acusacions populars des de partits polítics, sindicats, associacions, en fi. Aleshores, una de les coses bones que té aquesta característica és que algunes acusacions, sobretot populars, són molt actives, no? A l'hora de sol·licitar diligències. També n'hi ha moltes preguntes i repreguntes en els propis interrogatoris dels testimonis, el qual fa que siguin a vegades eterns, però altres vegades també que n'hi hagi més perspectives, no? I que n'hi hagi més possibilitats un poc més d'originalitat, no? Per dir-ho d'alguna manera. I, en conclusió, són moltes acusacions, cadascuna en una orientació o amb unes finalitats molt contradictòries, no? Però jo crec que el paper de la pròpia magistrada com una instructora, no? Molt activa i jo crec que molt respectada socialment, això també fa que és una causa molt complexa, òbviament, però que de moment avança, no? I aporta elements nous que són molt rellevants, que jo crec que també això cal recordar. Una cosa és si n'hi haurà condemnes, si n'hi haurà un judici, si n'hi haurà una sentència ferma, si n'hi haurà una veritat judicial. Però també hem de tenir en compte que este procediment el que ha aportat és moltíssima documentació que la Generalitat Valenciana directament ha tractat d'ocultar a la ciutadania en un exercici d'opacitat bestial. Precisament pel que estaves comentant, fins a quin punt tu creus que ha sigut decisiu que la causa recaiguera en jutjat de Catarroja? Has dit que recaiguera, però tampoc s'ha explicat del tot com Explica-ho s'inicia aquesta causa. No, tampoc tinc els suficients elements com per explicar-ho, perquè la jutgessa de Catarroja manté obertes una de les moltes diligències que n'hi ha en molts partits judicials, no? Abans de centralitzar totes aquestes diligències. I aquest procés de centralització de les diligències no ha sigut explicat suficientment. I ho dic, a més, perquè això tindrà un paper molt rellevant, per exemple, si arribem a judici en la fase de qüestions prèvies, que jo, la veritat és que per la meva dedicació al periodisme de tribunals m'he tragat prou sessions de qüestions prèvies i són més importants dels que pareix. Però tornant un poc a la pregunta del perfil de la jutgessa, jo crec que és molt important, perquè és una jutgessa que no estava en el radar dels mitjans de comunicació i que jo crec que des del principi molt clarament va tindre un enfocament, no? Que era anar directament a establir i a determinar qui tenia la competència i qui tenia la possibilitat d'advertir, no? A la població del perill, i no ho va fer fins a molt tard. I jo crec que, a més, tot el món coincidís en destacar que és una persona molt empàtica, molt respectuosa, molt llana, diguem-ne, no? Pel que conten, no? En fi, els advocats, les persones que han declarat, els testimonis i tal. Pues bueno, és una persona que no imposa, no? I aleshores jo crec que també ha prioritzat molt una cosa que potser no ha tingut tant de ressò mediàtic, les declaracions de el que en termes jurídics se diu afectats, que són els familiars de les víctimes mortals. No me vull imaginar el que és
en persona, no? Viure aquestes declaracions repetitives i aquestes històries bestials, no? Que al final és gent que t'està contant, no? I relatant els últims moments en vida, literalment, dels seus éssers estimats. És una dona, per una altra banda, que jo crec que no coneixia l'àmbit mediàtic, l'àmbit de la política, i li ha sobtat molt l'ofensiva que n'hi ha contra ella, perquè cal dir-ho obertament i clarament, està havent una ofensiva contra la jutge instructora que pretén llevar-la d'enmig. Almenys, passe el que passe, jo crec que se pot dur a casa la satisfacció d'aquest respecte, no?, per part de les víctimes. L'altre dia una advocada me contava que moltes vegades, quan hi ha una declaració de familiars, s'apropen després i diuen, bueno, estamos con usted, senyoria. Doncs, una instrucció minuciosa que tu has contat molt sintèticament i correctament en el teu llibre, 2011, recordem, i moltíssimes gràcies per continuar contant-nos la realitat de la instrucció de la Dana Lucas. Gràcies a vosaltres, ha sigut un plaer. Això ha sigut l'episodi número 9 d'Animals Polítics, un especial dedicat al primer aniversari de la Dana. Recordeu que podeu subscriure-vos i escoltar-nos a totes les plataformes i trobar-nos al nostre canal de Telegram i a les xarxes. Fins la propera setmana! Animals Polítics és un podcast d'anàlisi i opinió escrit, dirigit i presentat per Aurora Mora i Ignacio Blanco que publiquem cada dijous a les 7 del matí.